Sostre Cívic, una entitat amb més de 500 socis, treballem per la promoció d'habitatge en cessió d'ús. D'aquesta manera, fomentant un nou model d'accés a l'habitatge per lluitar contra l'especulació i el capitalisme i promovent la participació i la integració social. Aquest projecte que presentem se situa al carrer Princesa de Barcelona i consta de 5 habitatges i ja té part de finançament de COP57. Optem al nominatiu de Som Energia perquè amb aquest projecte volem fer un pas més enllà i contribuir a la transició energètica. És per això que pel projecte de Princesa 49 preveiem 3 línies de treball. Per una banda, les solucions passives per reduir els consums i per una banda, les solucions actives comunitàries per a la generació i la reducció d'aquests consums. I per últim, la capacitació dels socis i dels futurs usuaris d'aquests habitatges perquè poder-los dotar del seu control energètic. Més en aquest marc d'aquest projecte que ens presentem a Germinadors Socials, a la iniciativa, i proposem la contractació d'un comptador únic que permeti gestionar col·lectivament tot l'edifici i així reduir els costos i els consums d'energia. La proposta concreta que presentem justament és que a partir d'aquest comptador únic instal·lar comptadors individualitzats, comptadors de consum per cada habitatge, que ens permetin fer un seguiment i emmagatzematge de les dades de consum de cada habitatge i a partir d'aquí una anàlisi d'aquestes dades i un procés de formació i capacitació a les persones usuàries per un canvi d'hàbits i una reducció del consum energètic. Amb aquest exemple, que és multiplicable, aconseguim, a partir de l'habitatge cooperatiu, fomentar la transició energètica i una transformació del consum d'energia. Volem viure d'una manera diferent, volem consumir d'una manera diferent i volem fer un ús diferent de l'energia. Gràcies també a Som Energia per aquesta iniciativa del Germinador Social.